Aquí veiem aquesta estructura del 5 de 8 dels castellers de Barcelona. Per comentar una mica aquesta jornada castellera de la Mercè, tenim el goig de tenir nosaltres el Josep Sala, un dels fundadors dels castellers de Barcelona l'any 1969. Josep, benvingut. Sí, bon dia, gràcies. Com veieu aquesta jornada amb aquest 3 de 9 ja descarregat pels castellers de Barcelona? Fins ara molt bé, i ara justament aquest castell que començava a veure pujar és una mica, diríem, de les fites de la jornada per nosaltres, pels castellers de Barcelona. Un castell que l'hem aconseguit descarregar tres vegades, carregar tres vegades, però ens interessa moltíssim descarregar-lo i agafar-li el traç per anar-lo mantenint. Com veieu, l'estructura és un 5, doncs està composat d'un 3, si el que és el castell de 3, com abans hem fet el 3 de 9, doncs seria un pis menys, però amb una torre, amb un castell de 2, adossat, i que el quid de la qüestió requereix mantenir molt les mides, perquè no s'ajuntin ni el 3 ni la torre en accés, i ara que el veiem ja que el pis de 15 s'ha col·locat, l'altra característica necessària d'aquest castell és que pugi amb lleugeresa, com està pujant, molt sincronitzat, i ho veurem sobretot quan ja es munti el pom de dalt, o sigui, ara veiem l'entrada de dosos, estan fent molt puntual, tot el que és l'estructura, segons terços, quarts i quinze, està mantenint la mida, treballant lleugerament, un petit moviment que fins ara no és important, o sigui, ara justament és el moment de la veritat on ho han de controlar. Ara el moment aquest d'entrar aixecadora del 3, ha entrat a l'hora, ha entrat ara la de la torre i l'enxaneta, molt important a mirar-ho, veure-ho, els passos que ha de fer. Aquí tenim la primera aleta. Carregat la primera aleta del 3, passa cap a la torre. Ho ha de fer molt de compte perquè justament és un pas molt delicat per no portar-se l'aixecadora. I amb això, doncs, l'aixecadora... I aquí tenim la segona aleta. La segona aleta de torre, castell de 5 de 8 carregat als castellers de Barcelona. Doncs veiem ara si el treball és en desmuntar-ho ordenadament, de manera que la sortida dels dosos sigui, diríem, fàcil, lleugera, que no es carregui res, i que sobretot la rengla del mig, que és on hi ha més pes, també puguen anar aguantant, com estan fent fins ara, les mides i la posició. La veritat és que l'estan defensant molt bé, l'estan defensant perquè l'ha patit la rengla aquesta de dintre del 5, la rengla del 3 ha patit bastant, però sembla que sí que es podrà descarregar. Sembla que sí, o sigui, això és una gran cosa per nosaltres, una gran alegria, i, bé, molt de mèrit. Doncs aquí tenim aquest 5 de 8 descarregat pels castellers de Barcelona, una cosa que, com en recordava el Josep, no havien aconseguit descarregar. Certament.
I una gran alegria, un mèrit per tota la gent que forma la colla actualment, la generació jove, la gent que ens ha anat rellevant, els veterans que porten la colla actualment amb molt de seny, amb molt de criteri, amb molta tècnica, han aconseguit, com veieu, polir aquest castell que és una gran complexitat. Senyores i senyors, els castellers de Barcelona, després de 34 anys de història, acaben de descarregar per primera vegada el 5-8, la catedral dels castells. En recordàvem per megafonia aquest 5-8, la catedral dels castells, que per primera vegada en 34 anys els castellers de Barcelona han pogut descarregar. I nosaltres hem tingut el goig d'estar amb el Josep Sala, que ens ho ha comentat, que ha sigut arribar i moldre, la veritat. Manem, perdó. Que ha sigut arribar tu, Josep, i escolta, el 5-8 descarregat. Arribar i moldre. O sigui, quan estàvem allà amb els companys, encara quan estàvem comentant, doncs són d'aquelles coses que dius, bueno, espero que aquesta vegada sí, que l'hagin madurat prou, perquè és un castell que la complexitat requereix d'haver-ho anat acoplant pis per pis, haver aconseguit que la canalla tingui confiança i que la pujada la facin en gran finura, com ha estat, com ha fet així. La veritat és que descarregar un 3-9 en primera ronda i descarregar el 5-8 em sembla que no es podia demanar res millor per aquesta diada de la Mercè. Certament, pel que respecta a la nostra colla és indubtable, o sigui, dies enrere, en un comentari a Ràdio Vilafranca, que justament també hi participa una tertúlia castellera, em preguntaven avui doncs, la competició doncs, bàsicament entre castellers de Vilafranca i Minyons de Terrassa, colles de màxim nivell, doncs què hi pintaríem els de Barcelona, o sigui, quina competició faríem. I vaig dir el que repeteixo ara i que de fet és el cert. O sigui, els castellers de Barcelona, avui ens toca competir amb nosaltres mateixos, diríem, posar a prova allò que s'ha anat portant a terme durant la temporada, que s'ha anat preparant, i que, vaja, fins ara, doncs, portem la segona ronda, per cert, molt bé de temps, perquè ara són la 1:05. Sí, abans ho comentàvem, la jornada ha començat puntualment a 2:15, fins i tot una miqueta abans de 1:45, sí. I ja ens hem plantat amb el quart castell descarregat i només passen 5 minuts de la 1. La veritat és que això ajuda una mica a crear afició, a que la gent es mantingui a plaça, sí. Perquè és una plaça complicada, perquè hi ha gent, molt gent de pas, i de vegades s'acaben veient grans castells i amb la plaça esclarissada, no?, al final de la jornada, i la veritat és que això no podíem demanar una diada millor de la Mercè. Fins ara res més, exacte. A més, no s'han hagut de desmuntar castells i afortunadament tampoc no hi ha hagut caigudes, doncs estem enllestint i això és d'agrair per tots, castellers i el públic també.